El Lleida va saltar al camp d'esports conscient de que no li esperava davant del Badalona un partit fàcil. Per això, ja des del primer minut va agafar el control del joc i seves van ser les primeres ocasions de gol. Biel Medina, Pau Bosch i Didac ho van intentar abans de que Enric deixés glaçat el miler i mig d'espectadors amb aquesta rematada que no acaba en gol per poc. Els de Celigrat, insistents, van trobar el premi a la mitja hora de joc. Miramont supera amb habilitat Marcos i posa l'1-0 al marcador. El gol no va ser suficient per ensorrar el Badalona, que va buscar l'empat abans del descans. A la represa, els barcelonins van seguir intentant-ho davant d'un Lleida ben ordenat i posicionat i que no perdia la cara a la porteria contrària. Als 72 minuts, però, el Badalona va acabar empatant el maig gràcies a Lolo, el millor indiscutiblement dels seus. Amb l'1-1 al marcador, el Lleida va buscar el gol de la victòria i va estar a punt de trobar-lo, sobretot al temps de descompte, amb aquesta doble rematada de Jaime Mata. Una llàstima no poder tancar l'any en llocs de playoff, però relativa. Volíem, com algo simbòlic, no? I de dir, bueno, estem entre els 4 millors, però nosaltres el que volem estar és entre els 4 primers al final de temporada. Això és el que volem. I portem 30 punts, 2 més que l'any passat a l'acabar la primera volta, i encara ens falta per disputar un partit que, bueno, no es pot comptar amb aquest partit. Després, bueno, el que vingui benvingut serà, però l'any passat, amb menys punts, aquest any jo crec que la dinàmica de l'equip és totalment diferent, no? Que portem 11 partits sense perdre, que l'equip a mi em dona la sensació de poderio, encara no he vist cap rival superior al Lleida. El proper partit del Lleida serà també al camp d'esports i correspon al primer de la segona volta. Jugarà el diumenge 5 a les 12 del migdia contra el Nàstic de Tarragona.